A més de pujar els trens de Rodalies, també han pujat els regionals. Miri, en la línia Portbou-Figuera-Girona han eliminat el descompte dels bitllets d'anada i tornada, ara ja no pots comprar perquè és igual si el compres d'anada i tornada com si el compres senzill, han eliminat els descomptes per als bitllets per la mainada i a més han apujat el bitllet un 30%. Què passa? Són diferents aquestes persones que utilitzem el tren doncs, de Portbou, Figueres, a Girona i Barcelona? Miri, posi l'exemple de l'altra banda de les Alberes, només ha de treure el cap a Portbou i veurà l'altra banda. Si vostè vol anar de Perpinyà a Vilafranca del Conflent, que és molt més gran que no pas des de Figueres a Girona, val un euro. Un euro. Han multiplicat per 6, en 2 mesos que ho apliquen, han multiplicat per 6 el nombre de viatgers. Això sí que és política sostenible. No pujar els preus, o no arribar als 50 i 50 perquè sí, sinó 50 i 50 si veritablement assumim doncs, que augmentem el nombre de viatgers que utilitzen el transport públic i el transport públic ferroviari. Miri, l'altra banda de les Alberes, un euro, i ara volen implantar el 2013 més línies també amb aquest preu que fa que augmenti aquesta situació. Bueno, on s'apliquen aquestes mesures es multiplica evidentment el número de viatgers. No? En canvi vostès fan una política més antisocial i més antieconòmica d'increments immoderats de les tarifes de transport públic. No? I en relació al que li deia sobre el tema de Figueres, no sé si està en condicions per dir-nos si veritablement volen impulsar el soterrament de la línia, el soterrament de l'estació del tren convencional de Figueres. Sembla que l'alcalde de Figueres o així ho anunciava, no sé si vostè està en condicions per poder-nos confirmar aquesta situació, cosa que això sí que els agrairien els ciutadans d'aquella zona. No?